Com estan? Avui en l'anàlisi volem fixar-nos en un districte de la ciutat de Gandia, el de Roís de Corella, que fa quatre anys, com saben, va patir el trasllat del vell hospital francès de Borja i, si els plaços s'acomplixen, en un plaç de dos anys veurà com també desapareix el Palau de Justícia que es traslladarà al barri de Santana. Són dos grans infraestructures públiques que han donat moltíssima vitalitat i moltíssima activitat a este barri que ara es veu obligat a reinventar-se i a buscar alternatives que els seus negocis ...pueden eh, continuar teniendo vida en este barril. Eh, ¿Quiénes son las propuestas que tienen los municipales, el Grupo Politis municipals, el Govern de Gandía, para esta barriada? ¿Qué a previsto realizar para poder revitalizarla? Eso preguntemos a los tres convidados. Nos acompaña Willy Dubina Gil, que es regidora del Grupo Municipal Socialista, ...del Ayuntamiento de Gandía, Ben Gracias, buen día. Gracias por estar con nosotros. Víctor Soler es portavoz del Grupo Municipal del Partido Popular, al Ayuntamiento de Gandía, Ben Un placer, Marina. Eh, Pascal Renault, portavoz del Grupo Municipal de Ciudadanos, al Ayuntamiento de Gandía, Ben benvingut. Gràcies, Marina. Bueno, pues ens falta Nahuel en González, que és membre de Compromís Més Gandia Unidad i a més és el president de la Junta de Districte de Rois de Corella. Esperem que s'incorpore al nostre debat. Comença amb la senyora Gil, que també ha sigut durant molts anys presidenta de la Junta de Districte d'Esta de Barriada, que la coneix moltíssim que sap que ha patit molt mmm, des de fa quatre anys amb la retirada del vell hospital i ara ja ya amenaça entre cometes perquè és una bona notícia que, que el Palau de Justícia es trasllada i que siga més gran i òptim per a que la gent pugui treballar, però sí que és de veres que el barri de Roís de Corella es queda buit d'aixes grans infraestructures, senyora Gil. Bueno, jo crec que no es queda buit de recuperar una gran infraestructura que serà el, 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 futur centre eh, de, de sanitari. Com un centre que, bueno, en el, des de l'última reunió que van tindre, doncs pues esta vegada estem parlant d'un centre que el seu pressupost són de 18 12,3 3 euros. Eh, per tant, el eh, de, del, pressupost inicial de 12 milions ha pujat moltíssim, el que vol que és una infraestructura molt potent que ajudarà a regenerar també el barri que a més, com sabeu, també va la instal·lació també de salut pública, que també ajuda a regenerar el barri, i després també hem de tenir en compte que bueno, el trasllat és un de, de lo que seria el juzgat, és una bona notícia, perquè la situació que tenia el juzgat, com s'ha a les persones, pues, doncs, en aquest moment era una cosa ja inviable no?, per a donar un servici com de humana. Ara en aquests espais nous que, que hem, de treballar, hem de treballar. bueno, hem de treballar primer, doncs, aquest pues, espai s'ha de fer un estudi de les càrregues que suporta, aquest edifici per veure què se pot implantar. O sea, perquè podem així estar dient mm -hmm. moltes coses, però després l'edifici que no tinga suficient estructura per a poder eh, tindre un, un tipus d'espai de, de espai o de col·lectius que necessiten molt, molt de càrrega. Tot i que el juzgat pues, suporta molta càrrega en els papers que tenim en o sea, la realitat <laughs> sí. i tal com està, podem dir, però bueno, segons per a quin ús, de vegades no és possible. Per tant, el primer seria veure quins, espais que la càrrega pot suportar i a partir d'ahir sí que s'han parlat en la Junta d'Estite algunes idees, no? des de que poguera ser un espai mateix per a, de joventut en col·lectius més un tipus d'albert que no tenim, sí que han anat idees que van diguent-se, però encara bueno, jo crec que la idea és pues, fer un concurs d'idees, eh? una vegada estiga comprovat i s'ha càrregat que té l'edifici, i d'ahir veure quines coses convé més a l'edifici. Un dia el, el, el barri en el seu moment va patir molt perquè estem parlant que d'anar-se una un, un espai que cada dia te parlaven de 5.000 persones, doncs pues la, la, nota moltíssim. El que passa que a poquet a poquet pues, haveu anat recuperant coses que en aquests moments, pues, en moment té eh, lo que, lo que el, del, del Dimash, que és el mercat del, dimarts, que no es quería portar una gran càrrega, però sí que va que hi hagi gent, però també en aquests moments tenim, per les obres que n'hi ha al final del passeig, tenim el mercat del dissabte. O sea, que aquestes dues coses estan, jo crec, pues, donant una miqueta d'ajuda eh, de al barri en, en aquell moment. A part de tot el que seria, totes les activitats que hem recuperat i que fem en el centre cívic i totes les activitats que se fan des dels barris avui en dia que estan intentant pues, doncs, donar-li més, més força. I, muy Senyor Soler. Bé, doncs pues, jo penso que el primer cal, que cal fer és un diagnosi de com hem arribat fins així. Eh, el barri Roig de Corea sempre ha sigut un barri amb una excel·lent qualitat de vida i és cert que ha perdut serveis en aquests últims anys, però també que s'han pres decisions eh, desencertades de l'àmbit de la gestió pública. Eh, jo crec crec que el primer d'ells va ser la destrucció del Parc del País Valencià, que tal vegada sigui, siguera en aquest moment un dels millors parcs que, eh, i zones verdes que tenia la nostra ciutat i per l'encabotament en, en del govern del Partit Socialista pues el van carregar eh, ubicant-hi un centre esportiu que ha sigut una lacra eh, que continuem arrastrant fins al punt de les fallides gestions que han hagut de diferents empreses concessionàries i ara un projecte que, que veurem com funciona i en el seu moment farem avaluació, però crec que això va ser el primer gran error, trencar una zona verda, que per cert els ecologistes no van dir ni mut, eh, en una en un barri que tenia eh, i té una qualitat de vida notable. Després eh, se va, en el seu moment, també parlar de, del sector, sector Benímpa-Passeig, ubicar un futur institut d'educació secundària, un institut ample, que també després eh, això no, no va ser possible, però hi havia eixa previsió en el seu moment. També cal destacar que, efectivament, ara anem a tindre un centre de salut, però que el que se va prometre allí no era un centre de salut, era algo molt més ambiciós, que era un hospital de crònics, que la pròpia Diana Morant va prometre a la barriada diguent que si ella era alcaldessa i Ximo Puig president de la Generalitat, eh, la seva paraula quedava compromesa amb un hospital de crònics en aquesta zona, eh, cosa que després no s'ha produït. Per tant, ixes eh, coses jo crec que també generen desafecció eh, i eh, jo crec que desil·lusió en el, en el comerç del, del barri i entre els veïns. I després hi ha una infraestructura esportiva, que malauradament està en litigi judicial, però que cal posar en marxa i que quan el seu moment estigui en marxa jo crec que també genera vida, que és la, el trinquet, no? eh, que, com sabeu, eh, pues genera molta activitat al seu voltant, sobretot els dies que hi ha partida. A partir d'ací, jo crec que estem tots per a sumar i per a fer propostes i per a eh, no perdre eh, diguem, oportunitats en, en un barri que és fonamental en la vertebració eh, del model de ciutat compacta en el que creu el Partit Popular. I una de les propostes que nosaltres podem llançar és la d'ubicar o bé en l'edifici dels jusgats o bé buscar un solar que, que puga ser adequat per a tot això, un nou ajuntament per a Gandia, en un ajuntament on estiguen tots els serveis municipals i els departaments administratius que a dia d'avui no tenen cabuda en el propi edifici consistorial. La idea seria deixar l'Ajuntament com un edifici merament institucional, eh, diguem, de vocació política, on se feren, eh, diguem, els actes o, o estiguera, diguem, el poder més polític, Eh, i a partir d'ahir eh, traslladar els departaments que a dia d'avui eh, queden en, en el propi Ajuntament al barri de Reus de Corella, en tota la mobilitat i activitat que això pot generar de funcionaris, de veïns, de persones que van a fer les seues gestions administratives. I a més conseguiríem eh, centralitzar i unificar tots els departaments, tots els serveis administratius en un únic edifici i jo crec que això seria positiu per al barri. Però nosaltres també en el nostre programa electoral portàvem una, una actuació que va en la línia del que d'una de les qüestions que ha plantejat la senyora Gil, que és fer un centre cívic en el que són l'actual edifici dels juzgats, que seria una sort d'un edifici per a les associacions de Gandia, ja segur que Gandia té una vida associativa importantíssima, té una quantitat d'associacions impressionant, i tal vegada estaria bé generar i ser viver d'associacions per a que feren les seues activitats, les seues propostes, i també generar un dinamisme que fora important. Posaríem en valor el moviment asociativo y poseería también en valor actividad para el barrio Ruiz de Corella. Son ideas y propuestas, ¿tenemos alguna mes, si vuelvo después eh, tendré más tenés para explicar. Eh, señor Renaldo. No está claro que el barrio se ha quedado huérfano y los comercios están preocupados, pero sobre todo porque hay eh, proyectos de futuro que me consta que están ahí, pero es que este barrio ahora mismo no tiene el... Le necesita un plan de presente ahora mismo. Hay comercios que ya están cerrando y, y no deberíamos de permitirlo. Hay que ponerles un, una ayuda ya. Ya son muchas cosas. Y juzgados se los van a llevar cuando. Pero ya está el centro de salud cuando juzgados se lo van a llevar. Es decir, no podemos determinar ese tiempo que es lo, lo más peligroso, no que es lo que no tienen los comercios ahora mismo. Porque como vuelvo a decir, me consta que algunos están a punto de cerrar o ya han cerrado. Y dicho esto, en la Junta de Distrito que tuvimos de Ros de Corea, Hace un par de meses, yo aporte una idea de que ya existe. Este barrio es conocido por toda la filosofía de deporte que conlleva. La gran mayoría de los gimnasios siempre se han concentrado en este barrio y a mí me gustaría enfocarlo como el barrio del deporte. como eh, Hoy en día está muy de moda en nuestra ciudad los parques de, de Crossfit que está la li, libre. La gente que no sabe lo que es son los aparatos con aro que se puede ver detrás del Familicas o detrás, por ejemplo, del Heroi Merlín. Eh, yo en el consejo de deporte, el otro día, la concejala Lidia Morán le dije que era primordial poner uno, pero que fuera el más grande, el más reconocido. Y además esto, hablado con el consenso de, de los de, tres o cuatro gimnasios que tenemos alrededor, porque porque cuando tú quieres meter una historia como esta, hay un miedo que se le haga competencia. Y ellos entienden muy bien de que dentro de su gimnasio tienen un perfil ya de público y lo, lo que es el CrossFit, lo que sería añadir a gente de más. Teniendo en cuenta que este deporte el aire libre lleva muchas familias. Entrenar. teniendo en cuenta también que si decimos que el error de Corella ahora mismo en el presente con esto que no sea una inversión muy grande podría ser el barrio de deporte como ha sido siempre ha habido tiendas de toda la vida de deportes que estaban en este barrio que han cerrado por cierto pues creo que si lo enfocamos al deporte creo que si lo enfocamos a la alimentación deportiva mm -hmm. estoy convencido que se animaría el comercio también del deporte se animaría también empresarios para invertir lo que son pistas de pádel vamos a recordar que para jugar en el pádel muchísimas para las pistas cubiertas, tenemos que salir nuestra ciudad de Gandía, tenemos que ir a otras poblaciones alrededor de Gandía, y creo que hay espacio suficiente para poder hacer además esa infraestructura. Con lo cual, yo creo que enfocándolo con el barrio del deporte y el parque de, de CrossFit, eh, yo lo había debatido en con los vecinos, que les había parecido una muy buena idea, en el, en el Parque País Valencia, que hay un espacio muy grande y que podría ser el Rolls de Corea reconocido como el, como vuelvo a decir, le ponemos la palabra que queramos, pero el barrio de deporte, yo creo que económicamente le podría dar mucha vitalidad al barrio. Senyora Gil, tinc eh, sí. alguns dubtes respecte a l'edifici del Palau de Justícia, que no sé si vostè em pot resoldre. Li, li faig sí. la pregunta i després vostè ja argumenta sobre el que han dit de més. Eixe edifici, eh, qui ha de decidir si és apte per a albergar aquest tipus d'activitats en l'antic que sí, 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 Pues bueno, l'actual sí, que... que... De, sí, sí, ha de fer-se unes un escates per, per això veure... que ho hauria de fer la Generalitat, sí, la Conselleria de Justícia sí. L'Ajuntament o la Generalitat? No, l'Ajuntament. Mentre tenia que fer l'Ajuntament per a veure que, quins usos pot tindre, perquè si tu fas un concurs d'idees i ja tens que fer-los d'una manera, dient, pot anar a això. O, per exemple, podem dir, volem ficar un parador, eh? i tal, O Clar, volem ficar... Un... Això l'anava a dir, perquè, quins usos pot tindre eh, a priori qualsevol, perquè també es parlava d'una biblioteca, d'algun sí, espai educatiu, podria tindre un... qualsevol ús? Podria, tindre qualsevol. podria ser un espai educatiu, perfectament, eh? que s'ha barallat, com sabeu, el tema d'un centre de formació professional, però que això els té que veure després en les cates si, sí, si sí suportaria i se pes. Perquè el tema, sobretot, eh, evacuacions, si es escales, la veritat que en urbanisme tot és possible. Tu al final pots acabar fent, enderrocant tot, deixar només la façana i reconstruir-ho. Però això tu, si fora si tindries diners, pues, si fos possible, no. si l'Ajuntament tinguem una, un Ajuntament molt sanejat Per, tant, l'edifici és de propietat de l'Ajuntament? En aquest moment, sí. el, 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 sí, com es fa cedir els terrenys, l'Ajuntament de Gandia, l'Ajuntament el que demana dia serà el retorn d'aquests espais, sí, sí. mentre quan s'hi va fer una miqueta no, de l'hospital. Mentre perquè què va passar a l'hospital? L'hospital de la tesoreria de l'estat i per tant el que van dir és que no podia anar allí ningú altre tipus d'activitat, cosa que el Partit Popular no va fer. O sigui, sea, van fer un concurs d'idees sense tindre en compte m'entens que ahir no, podia. no podia anar el que tu volies. Mané. Entonces jo quan estava dient el, el, una, una, una miqueta al senyor Víctor Soler del tema de decisions desencertades, per la, de la piscina del Parc del País Valencià, és un d'elements que més activa el barri. O sigui, sea, en l'estiu aquesta piscina té més de 1.500 persones. ¿vale? No digues que no, perquè no, no, no digues que no, perquè és aixina. Són dos persona... mesos, dona treballa. Jo he parlat no. ahir en el món del esport que Cada... són dos mesos i no volen no, el gym. Són dos mesos, mira, que el món del esport, està com era que no volia que estiguera obert com a centre esportiu, per la competència que es feia. Corre, Val? Correcte, ¿vale? o sigui, sea, perquè no... està mal claro, portat, no, no digues... Porta, no, portat per l'Ajuntament, no, no, i no feia no una competència mal, sana. No, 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 és es que no feia una competència sana. No, jo de jo competència ara, parlar, no parlar, no, m'entens? M'entens? O sigui, es portava molt ben portat quan portava gestió pública i quan va entrar a gestió privada, quan ha tingut problemes si se centre. Quan ha sigut de gestió privada, pública, ha sigut mare. Però jo deia de gent desencertada. De gent desencertada va ser que l'antic hospital se li va deixar sense llicència. Només si li deixat una llicència que tinguera urgències, l'hospital no s'haurà tingut que enderrocar. Per tant, després no complia ninguna normativa i, per tant, quan el PP ni tenia un plan ni tenia res, el que fa és que buida i s'emporta tot el centre eh, i se l'han portat fora. I aquest tema ja l'hem passat, ja l'hem passat, ja l'hem viscut. Ja a l'Ajuntament hem tingut que re, ja recuperar-ho, s'ha fet les negociacions, va les tomba, i ja anem a un projecte molt valuós, fixeu, estem parlant d'un projecte de 18,3 milions, el juzgat val 7,8 milions. O sigui, és un gran projecte de centre de salut. És un centre de salut en especialitats, un centre de salut que no només dona a lo que seria a, al, al, al barri Ros de Corea, sinó que dona també per a la comarca, per a que gent especialitats. O sigui, és un temps d'atenció primària per als veïns que veniu a estar saturat. I és un gran punt de regenerador d'espais. Té una reserva per al crònics, ja o sigui, té l'espai. Per què diu la gent? Per què està eh el el projecte fet per a la part de Benicàna Pues perquè queda una reserva per al futur cronics i va a un centre de cronics de dia. ...y va a rehabilitación de día... ...que la gente ya no tiene que ir al hospital... no ...y agarrar el, el autobús... ...o sea que ya un día se le da un, un servicio especial... ...y sobre todo rellenera importante para el barrio... ...un otro tema... ...el trinquete, a mí me gracia por favor... me acuerdo señor Víctor Soler... ...ustedes que van un trinquete... Que, ...que el terreno no estaba... ...no tenía no era terreno pero es esportivo... ...que van a que refiero, ...que después eh, fiquen ahí... ...no, no guarden es metros que tenían... ...en lo que es el barrio de... ...en el barrio de... de, de la ciudad de Benirredrá... ...o sea que no guarden es metros... Que Que estem en una sentència pendent de que si mos el tomben o no mos el tomben, per favor, i que després se deixen sense pagar els diners a l'empresa que havia parat de construir. Quan iniciem la construcció, perquè la voluntat d'aquest ajuntament és acabar-lo, és fer-lo, nosaltres pensem que és fer-lo, perquè una vegada està no, no volem tombar-lo però estem prenent una sentència que se retrasa moltíssim. Però tot això són coses, tot temes que ha fet el Partit Popular. I vostè està d'ací donant exemples, m'entens, i donant d'ací lliçons, m'entens, a nosaltres. Mira, no ens doni lliçons d'això, perquè el primer que hem de fer és fer com tocava els papers perquè el trinquet no tingués el problema que té ara, en segon, el centre de salut, l'hospital, no haver-li llevat la llicència, i en tercer lloc, pensar el que diu en positiu. Anem a veure quina cosa per a quan se'n vagi el juzgat, que anem a fer. Van molt lligats les dates, més o menys acabarem igual l'hospital i bueno, el centre de salut i el que seria el juzgat. Estem parlant de plaços de 2022. O sigui, en aquests moments el projecte ja està informat per el gabinet jurídic, està per a passar al Consell de lo que seria eh, l'hospital, se licitarà i bueno, qui pot retrasar un poquet? Pues, pot retrasar que en aquests moments hi ha moltíssimes empreses que se presenten per a les obres, a concurs d'obres, i clar, si te presenten set empreses i tenen que revisar els tècnics, allarga un poquet els plaços, però si va els plaços normals, o sigui, esperem que a finals de juny, primer de juliol, estiguin en marxa i de nou de, tornem a una miqueta ja torna a haver un moviment en el barri perquè hi ha gent que va treballar, que van a les cafeteries, etc. Eh, el problema és que la senyora Gil ja es creu el seu propi relat de mentires eh, contínuament. Mire, eh, l'inici de, la, de que el barri Roig de Corella tinga problemes de serveis torna a insistir, va començar quan se van carregar, vostès, un govern suposadament d'esquerres i ecologista, una zona verda tan important com és el parc del País Valencià clavant-li cement però bueno eh, a punta pala i ahir els ecologistes no van dir res. I sí, va ser un desastre perquè podríem ara utilitzar aquest parc, per exemple, per a fer més instal·lacions de caràcter esportiu sense sement. Però bé, bueno, tornant al tema de l'Hospital de Crònics, vostès sempre han de fer que van haver de tirar l'hospital perquè els tècnics, els informes tècnics, no per la llicència, perquè els informes tècnics diuen que era inassumible perquè ja havien passat molts anys. Per tant, no té res que veure la llicència perquè la llicència no podia continuar perquè l'activitat havia finalitzat. Vostès haurien d'haver demanat llicència per a una altra activitat. En aquest cas, la d'un hospital de crònics que la seva eh, líder, la senyora Diana Moran, va prometre a tots els comerciants de Ruiz de Corella i després no se si li va caure la cara de vergonya quan va canviar aquest projecte. Que sí, que és un centre de salut que està molt bé, però serà un centre de salut com el de Beniopa o com el de Corea. No té l'activitat que pot tindre un hospital de crònics en un servei que vostè ha de fer, que necessita aquesta ciutat i no sé per què no reclama en la conselleria el que abans, quan estava en l'oposició, sí que reclamava. Respecte al tema del trinquet, deixem de de tirar-li la culpa de tot el Partit Popular. Porten cinc anys governant, en Gandia, en la Diputació i en la Generalitat. Comencen a fer alguna cosa, comencen a gestionar, però sí, el de, de tirar-li la, no tirar la culpa al Partit Popular de tot, jo crec que la ciutadania ja eh, s'ho pren un poquet a de broma. Després, concurs d'idees. No fa falta concurs d'idees. Jo li he donat diverses idees i vaig a donar-li més. Jo crec que són idees positives que es poden treballar i treballar des d'allà, perquè si els temps del Palau de Justícia se compleixen, anem a tindre un altre problema en el barri Roig de Corella. Jo li ha donat unes quantes, però si vol li donem més, perquè vostè no tinga necessitat de fer sí, cap, cap idea, concurs d'idees. Mire, doncs pues no faci si concurs d'idees, no faci concurs d'idees, com fa... comença a executar, perquè al final sí, pareix que el, el concurs d'idees al no? final Fasen pareix no, que el no, concurs no, d'idees no... és eh, la demostració de que vostès no tenen ni idea de què fer en aquest barri. Doncs pues jo li dono. Sí, sí, bueno, però però no van tindre cap idea ni cap ajuda del Partit Socialista quan el Partit Popular avui sí que està oferint així un ventall de propostes. I ha donat abans unes quantes. Li donem més més. Eh, ja que, vostès saben que nosaltres teníem per a l'edifici de Correus un projecte per a que una universitat privada pogués establir-se al centre de la ciutat, com això ja no va ser possible perquè vostès han triat una altra opció per al centre de Correus, doncs pues per què no utilitzar algun solar o el propi edifici dels juzgats, dels juzgats actuals en el barri Ros de Corella per a oferir-los alguna universitat que mitjançant conveni poguera instal·lar estudis formatius eh, per a que eh, eh ahir poguera instal·lar-se una universitat i per tant generar una activitat educativa interessant. També un centre intergeneracional que està en la línia del que estan fent les ciutats més avançades d'Europa, que és establir sinergies entre la gent gran i la gent jove per a eh, establir projectes de, col·la de col·laboració, de cooperació i és, com dic, una, una qüestió que està donant-se molt en les ciutats més avançades d'Europa. I després, no cal oblidar que eh, Roig de Corea no només són, les són els carrers que estan propers a l'antic hospital o als Barri Barrios de Corea és un barri molt ampli mm -hmm. i hi ha zones molt degradades. Y que necesiten actuaciones de microurbanismo urgentes. Y eso también es hacer barri, eso también es mejorar la cualidad de vida y eso también es apostar por un barri que a día de hoy yo creo que no te fuya de ruta per par del gobierno. Señor Renold. Yo, muchos años de mi vida he sido autónomo, sé lo que es pagar el autónomo, la luz, el agua y si estamos hablando del año 2022, desgraciadamente, y muchos vecinos que eh, visite esta semana para hablar con ellos, con los comercios, saben que se les va a hacer difícilmente aguantable poder aguantar esos años si no se hace algo ya. Yo veo. Muy bien el hospital de Gandía, pero el eh, nos da una fecha del año 2022. Yo digo que hay que, el futuro está muy bien y es, y es importantísimo, pero hay que concentrarse en el presente, no hay tiempo para esta gente. El tema de los juzgados preocupa especialmente que la gente nos dice, si ya nos han quitado el hospital, encima ahora nos van a quitar los juzgados y qué más, qué es lo que podemos hacer. Ayer hablando con ellos, además, me, me consta que los vecinos aportan sus propias ideas, eh, les gusta de que vayamos a visitarlos y que uno de ellos, Vicente, que desde aquí saludo, me dice, bueno, agradezco la visita, yo mira, tengo una hoja donde he aportado ideas, yo pues dímela, si son interesantes, yo mañana tenemos un debate y no tengo ningún inconveniente, dice ya que el, el mercadillo nos funciona David puede dinamizar un poquito que no es suficiente, pero algo hace que se ve gente, dice, ¿por qué no pensamos en una feria de antigüedades? que hay dos tiendas de antigüedades, por cierto por el barrio, ¿por qué no hacemos una feria del arte de pintura, de libros, de cuadros, que sería interesante? Y yo le dije, bueno, pues dentro de esas ferias es también que funciona muy Bien, son las ferias de todo lo que tenemos dentro de casa y que queremos deshacernos y hacer, no, está mal dicho, pero un wallapop casero que todos los que tenemos, que además tiene un tráfico también muy bueno de gente que podamos hacer. Entonces, hay que buscar ideas de ahora de presente, las de futuro, estoy convencido que el hospital eh, va a ser un acierto, estoy convencido que juzgados les va a hacer muchísimo daño al barrio, soy consciente. Con lo cual vuelvo, Julio, que es uno de los vecinos que mira mucho por el barrio Ros de Corella, tiene la ¿sí? feria del deporte, también el presidente, y esa feria de deporte... Volviendo a lo que he dicho, que el barrio del Porte podría ayudar muchísimo a enfocarlo. Yo creo que nos deberíamos de concentrar todos y buscar ideas que sean para allá, que además económicamente, con la grave situación que tiene el Ayuntamiento de Gandía, que sean factibles, porque podemos decir hacer una universidad, podemos mirar y tal, pero hay que hacer soluciones, por muy pequeñas que sean, hacer las actuaciones de inmediato, no hay más tiempo. Y dicho no. esto, el trinquet me gustaría que se solucionara y de jugar al cricket, pero también habría que ver en el futuro si también esta instalación se podría hacer como multiusos para concierto, que le podríamos dar mucho más uso, mejor dicho, a esta instalación. Bueno, pues MD, eh, de dejarlo así, en eh, SA creo que no hay en ninguna palabra de Nahuel González, que es el actual presidente de la Junta de Distrito de Rois de Corella. Gracias, en todo caso, por las suaves aportaciones.